Avui a Alexandria tenim amb nosaltres l'Emili Teixidor, amb qui conversarem dels seus dos últims llibres, bàsicament del Pa Negre, un llibre de memòries novel·lades, i també d'un llibre infantil, En Ring 1, 2, 3 i El món nou, amb Philip Stanton, que acaba de ser guardonat, aquest sí que és molt recent, amb la Peles Mestres. Pa Negre és allò que els alemanys potser en dirien un Bildungsroman, no? Una novel·la de construcció o de creixement d'un personatge. Una mica sí, o força sí, amb elements nous, perquè hi ha, per exemple, normalment aquestes novel·les d'aprenentatge es limitaven a la qüestió sexual o a la qüestió del món dels grans. I aquí jo penso que s'amplia amb l'aprenentatge de l'odi i de la traïció i del dinor i del que a la Plana de Vic en dirien el ser molt reconsagrat per poder sobreviure. Tenint en compte que tu mateix vas néixer a Roda de Ter just abans que esclatés la guerra, fins a quin punt aquí has abocat una mica la teva memòria personal? Mitat i mitat, diria jo, no? Que hi ha coses personals i hi ha coses que he recollit, documentació i testimonis de tota una colla de gent, alguns dels quals he aprofitat i altres no. He agafat molt material i coses molt divertides, però que no hi cabien, sinó que he fet un llibre immens i els he fet passar per l'adreçador de la voluntat que jo volia que funcionés. Però també hi ha una voluntat que serveixi com una mica de metàfora del país, que està una mica dividit entre dues lleialtats. I això passa a nivell personal, però pot passar també a nivell col·lectiu. Un personatge que és l'àvia de l'Andreu, d'aquest nen, que és com una àvia il·lustrada, que llegeix La Vanguardia i sap coses, no? I també fa servir paraules, es diu, diferents, algunes de les quals són relatives al món de la fantasia. Fullets, els hi fa fer fotos sense màquina, fent clics, fan com una mena de jocs, no? Sí, però fixa que hi ha un doble joc, perquè hi ha uns fullets que ho veuen. Sí. O sigui que també fa servir que totes aquestes fantasies, aquest món de fantasia, serveix per tapar sempre alguna cosa. I aquí serveix per tapar també unes realitats molt dures, i aquests fullets i tota aquesta gent serveixen, tenen una funció de tapar la realitat més dura. En Pa Negre hi ha una certa voluntat, em sembla a mi, de parlar de sentiments, que és aquesta mena d'ensos inaprensibles, no? Diu, per exemple, l'Andreu amb les seves pròpies reflexions sobre l'amor. Diu, no t'acostis i no et cremaràs. Diu, l'amor crema, l'amor consumeix, l'amor mata. Mata l'amor, Emili? Romeu i Julieta, Macbeth, tu digue'm una gran obra de la literatura on l'amor no mati. Sobretot en la tradició judeocristiana, i per això hi surten totes aquestes imatges que tenim de la tradició catòlica, en què sempre hi ha, no es presenta mai un goig pur, sempre hi ha una penitència. També hi ha el descobriment, com ja esmentaves de l'Andreu, de certs misteris sexuals que va veient. Ell descobria una sèrie d'altres qüestions que intuïa només. Això en un temps, en absolut. Això de l'educació sexual és fa 2 o 3 dies, i a les universitats hi ha càtedres de sexologia des de fa 2 anys, potser, o 3, o hi ha coses que a la societat els interessa molt i que encara no estan a la universitat, perquè encara no s'estudien seriosament, però arribarà un moment que la gent s'estirarà els cabells. No s'estudiava sexologia fins al 1900, ara no m'ho facis dir, no? Però 95. Parlàvem també d'aquest altre llibre tan il·lustrat amb el que t'acaben de guardonar amb la Peles Mestres, juntament al Philip Stanton, En Ring 1, 2, 3, i El món nou. I ara, a Pa Negre, et poses a la pell d'un nen, però escrivint-ho clarament per adults, no? Quina diferència d'actitud trobes o com t'ho planteges quan vols que el teu lector sigui un nen o quan vols tu ser com a autor un nen, no? Jo penso que la literatura juvenil és un gènere, i infantil encara més, i per tant hi ha unes normes que cal complir. Quan jo escric per gent jove o per nanos, escric per un públic determinat, tenint sempre en compte el públic. Quan escric per grans, per dir-ho d'alguna manera, no penso mai en el públic, penso en mi mateix, amb la meva satisfacció, per dir-ho d'alguna manera, amb els meus propòsits, amb les meves dèries, amb les meves imatges.
Val a dir que per joves cada vegada ho trobo més difícil, perquè la gent que als 14 anys van a les discoteques s'ho passen tan bé que trobo molt difícil que trobin llibres més apassionants. I perquè jo penso que primer és la vida i després és la literatura. I la gent ha de llegir per intensificar la vida. I en aquest temps ja gairebé no poden ni amb la vida. Ja els vindrà.